Hola, mireu, el Consell de Mallorca. Per què us el mostro? Doncs perquè el Dia Internacional de les Persones Sordes tallarem aquest carrer per acollir la companyia de teatral de persones sordes del Grito. Aquí mateix, sobre una tarima, faran la representació. Serà a les 6 de la tarda, però millor un poc abans, sobre les 5 i mitja. Animeu-vos, que és el Dia Internacional de les Persones Sordes. Adeu!